Bon dia, Catalunya. Telenotícies, Joan Solà, Júlia Tartera i Lluís Figols. Obrim aquest seguit de notícies amb la mort del professor Abel Martínez, de Lleida. El professor ha mort i quatre persones han resultat ferides després que un alumne de 13 anys de segon d'ESO ha entrat amb una ballesta a l'Institut Joan Fuster del barri de la Sagrera, de Barcelona. Martínez, que treballava al centre com a professor de socials, defensava els alumnes de l'atac del seu company quan ha estat ferit de mort. El nen és inimputable i es troba en observació a l'hospital per analitzar qui ha pogut provocar aquest atac. Bon dia, és dimecres 14 de gener, comencem. Avui el president Mas ha convocat eleccions plebiscitàries el dia 27 de setembre per escollir si Catalunya esdevé un estat independent. Hi ha partits que hi estaran a favor i d'altres que hi estaran en contra. El passat 9 de novembre es va fer un referèndum a Catalunya sobre si la gent volia ser independent o no. Els resultats del referèndum van ser aquests. Sí, sí, 81%. Sí, no, 10%. Sí, en blanc, 1%. No, 4%. En blanc, 1% i altres, 3%. Ara connectem amb Iaz Ortiz des dels Alps, on s'ha estavellat l'avió de German Wings. Doncs sí, les proves reunides per les fiscalies de Marsella i Düsseldorf deixen com a culpable el copilot Andreas Lubitz amb problemes de salut. Lubitz va decidir suïcidar-se en un dels seus llocs favorits per volar, els Alps, i va arrossegar la mort de 149 víctimes innocents. La Fiscalia de Marsella va anunciar dos dies després de la tragèdia el copilot va accionar el botó de descens de manera voluntària amb la intenció de destruir l'avió. La Fiscalia de Düsseldorf va informar més tard dels resultats dels registres dels dos habitatges del copilot suïcida. Van confirmar primer que Lubitz estava sota tractament. Bon dia, estic als Alps francesos, on fa pocs dies es va estavellar un Airbus de Germanwings que anava de Barcelona fins a Düsseldorf. Van morir 150 persones, 50 de les quals eren catalanes. La Fiscalia de Marsella ha anunciat dos dies després de la tragèdia que el copilot Andreas Lubitz va accionar el botó de descens de manera voluntària amb la intenció de destruir l'avió. I la Fiscalia de Düsseldorf ha informat que ha registrat els dos habitatges del copilot suïcida. En el primer van confirmar que Lubitz estava sota tractament i que el dia de l'accident no hauria d'haver volat, perquè estava de baixa. Però en lloc de fer cas al metge, el copilot va trencar en trossos les baixes mèdiques que van ser trobades al seu pis de Düsseldorf. La fiscalia va donar a conèixer més tard que l'home, de 28 anys, havia estat en tractament per les seves tendències suïcides i que els dies anteriors a la tragèdia havia buscat per internet mètodes per suïcidar-se i per bloquejar la porta de la cabina de l'avió. Després, es va saber que Lubitz, el dia abans de l'accident de vol, li havia dit a la seva exnòvia: "Tothom sabrà el meu nom." Gràcies a vídeos i proves de veu, s'ha pogut fer una reconstrucció dels fets i extreure'n conclusions. El vol va sortir a l'hora prevista, a les 10 del matí. El vol s'està operant amb tota normalitat. El pilot transmet el pla d'aterrissatge i el copilot contesta amb breus respostes. El comandant abandona la cabina per anar al servei. S'escolta el soroll d'un seient cap al darrere i una porta que es tanca. El copilot bloqueja la porta d'accés a la cabina. L'avió comença a caure. El pilot intenta entrar. Es troba amb la porta tancada. Després de descobrir que estava bloquejada i que el copilot no respon, li dona cops. La torre de control de Marsella adverteix que l'avió està descendent. Intenta connectar amb la nau. Ningú respon. L'avió s'estrella al pic d'Estrop als Alps francesos, després d'un descens de 8 minuts. Els passatgers s'adonen de la tragèdia als últims moments. A més, aquest mateix model d'avió, Airbus A320, és el segon més venut del món i, casualment, es tracta del mateix model d'avió que el d'Air Asia, causant de 160 morts l'estiu passat, que es va trobar al mar. A més, aquest mateix model ja ha patit 9 accidents mortals més i 13 sense morts des de la seva inauguració.
Segles abans, l'homínid ja aprofitava la tala d'aranya, una fibra molt poderosa, que a part de capturar preses, també servia per fer una tala molt resistent. Treure fil d'un aràcnid és una tasca molt difícil, lenta i complicada. Però ara un estratum japonès, anomenat Slipper, anuncia que ha produït un fil d'aranya tan resistent com l'acer i és artificial i molt flexible. L'empresa espera produir-ne de forma massiva fins aquí 2 anys, que aquest material servirà per fer coses per la cirurgia, vestits, armilles antibales que les faran més resistents i parts de cotxes. Slipper apunta a produir una tonelada de seda d'aranya pel 2015. En novembre es proposa triplicar la seva producció mensual. I fins aquí la notícia de la seda d'acer. Que pot arribar a causar grans catàstrofes. Aquest huracà es va iniciar fa 3 dies a l'oest de l'oceà Atlàntic i avui es troba entre Geòrgia i Carolina del Sud. Es preveu que aquest fenomen meteorològic avançarà en direcció cap a Terra Nova i es creu que demà divendres estarà entre Virgínia, Delaware, Maryland i New Jersey. El dissabte, segons el satèl·lit, avançarà des de New Jersey fins a Rhode Island. I a diumenge es preveu que arribarà fins a Terra Nova on es preveu que acabi. Els preguem que prenguin precaucions, ja que l'huracà aquests dies ha estat de categoria 2. El dimarts la categoria era 2 i la velocitat era de 96-110 km per hora. El dimecres també va ser de categoria 2 i s'ha anat desplaçant de lloc. Avui ha sigut de categoria 1, és a dir, de 74 a 95 km per hora. I fins aquí la previsió meteorològica d'avui. Hello, good morning. We are in the Olympic Games of London 2012 and we will show you a recording of the final competition of archery. And this is Takaharu Furukawa. Oji Hiek was the winner and we will interview him. How do you feel after winning these Olympic Games? I'm very happy and excited. Was it difficult to win Takaharu? Yes, because he's a very good archer. How many hours do you train per day? 8 hours per day, normally. Have you encountered many difficulties on your way to glory? There are good people. They also could win. Good morning. We present the sports news for Zanzola. We are here at the boxing ring with Luke Campbell, who the gold medal at the 2012 London Olympics. Representing the United Kingdom. When did you start boxing? When I was 10, I started to learn and practice. When you were a child, did you want to be a boxer? No, I didn't. Why did you start boxing? Because I was given a present, objects of boxing. Have you won any other medals? Yes, of course. Would you like to do something else besides boxing? Yes, I have always wanted to be a football player. How many hours a week do you train? I train a lot every day. Thanks for having shared your information with us. Bye bye! Bye!